Pertanyem a la marca Evenia Hotels, som un resort, l'Evenia Olympic Resort, està format per 4 hotels i un palau de congressos amb 4.000 metres quadrats per fer reunió i també un parc aquàtic. En total tenim prop de 800 habitacions, més concretament 792 habitacions. El tema de la sostenibilitat per nosaltres ja ve de fa temps. Fa anys, cap al 2018, van fer la nostra marca d'Ecoevenia i des de llavors anem treballant any darrere any per millorar. Llavors, dintre d'aquesta marca, que ho portem a l'ADN, el nostre objectiu com a marca i dintre de l'estratègia global de l'empresa és ser més sostenible. Avui l'ecosistema sostenible engloba el malbaratament alimentari, les persones, els col·laboradors, l'impacte que té la nostra activitat al nucli, en aquest cas a Lloret. Aquest any hem aconseguit certificar també el nostre palau de congressos. Tota la cadena Evenia, que la pertanyen 11 hotels aquí a l'estat espanyol i també a Panamà, que en tenim 2, estan certificats amb Bioscore. Hem sigut el primer palau de congressos a nivell estatal de tota Espanya en tenir aquesta acreditació de sostenibilitat Bioscore amb restauració. Hem sigut pioners gràcies a diferents partners, com han sigut Mar Mirada, EFI-Base i també Lloret Turisme. I això què vol dir? Que ens preocupem i ens interessem pels nostres clients i ens adaptem a la demanda que cada vegada és més gran per part del client en quant a sostenibilitat.